us acabem de dir, avui comença Inca, el dimecres bo, la bauxa del dia previ, el gran dia pels inquers, el dijous bo. Durant les pròximes hores, Inca es convertirà en l'epicentre de Mallorca. S'hi espera l'arribada de milers de visitants. Tot i que, de moment, ja vos hem dit, el temps no acompanya. Però comprovem en directe amb Elisabet Ferrer. Bon dia, Elisabet. Bon dia, així és. Inca està plodent de forma intermitent durant tot el dematí. Ara sembla que s'ha aturat, però fa uns minuts encara estava plodent. Fet que han endarrerit el muntatge de la fira. Però hem de dir que el Mercat Pagès, el que va des de l'estació fins a la plaça d'Orient, està muntat des de les 11 del dematí. On han tingut més dificultats tal vegada és aquí on som ara, a la plaça del Bestiar, perquè els animals encara no han arribat tots els que ja ho haurien d'haver fet. Com vos dèiem, aquí hi ha la mostra ramadera, hi podrem trobar, perquè encara no hi són, vaques, també ovelles, aviram, cans, però sense cap dubte el protagonisme aquí en aquesta plaça del bestial té el porc negre, i és que aquí s'hi celebra el concurs morfològic d'aquesta raça, l'únic que se celebra durant tot l'any aquí a l'illa de Mallorca, i ja n'han arribat uns quants, però no tots. Motiu pel qual s'ha hagut d'endarrerir dues hores l'inici d'aquest concurs morfològic, que estava previst per la una, es farà a les tres, i enguany són 6 els ramaders que hi participen, procedent de diferents pobles de l'illa. Avui, en primer lloc, el temps no acompanya gens. I és una pena perquè això dona molta feina, tant uns com els altres, i és una llàstima tenir un dia així. Però esperem que l'hora baixa s'acompanyi per demà. El concurs morfològic és important per dues raons. Primera, perquè entre els ramaders tinguin una orientació de cap on ha d'anar dirigida la morfologia de la raça. I per una altra banda, perquè els consumidors, la societat, sapi que existeix aquesta raça, que la valori i que contribueixi d'aquesta manera a la seva conservació. I per parlar de com es presenta aquesta fira del dijous bo, amb aquesta pluja intermitent, ningú millor que el batle d'Inca, Virgilio Moreno. Bon dia, com va això? Hola, molt bon dia. Com se presenta aquest dijous bo, amb aquesta aigua que va i ve estones? Bueno, això ara passarà, no? Això és l'esperança que tenim, i ja les prediccions meteorològiques diuen que avui hora baixa no plourà. I, bueno, sobretot amb moltíssima il·lusió, moltes ganes, com veus, bueno, encara que tinguem aquesta pluja intermitent, ja tenim tot en marxa, totes les exposicions, i el que és el Mercat Pagès i Central, però ja hi ha moltíssima de gent. Parlàvem de que Mercat Pagès, aquesta mostra ramadera aquí a la plaça del Bestiar, però hi ha molt més punts d'interès en aquesta fira, també hi ha una mostra d'eines aquí, fira nàutica. Explica'm-nos un poc, què és el més destacable, quines novetats hi podran trobar en guany, què trobarà tota la gent que s'acosti fins Inca aquests dos dies? Bueno, el que trobarà són més de 10 quilòmetres de paradetes, d'exposicions, més de 400 venedors, i sobretot el que sempre des del dijous bo volem mostrar, el millor de nosaltres mateixos com a societat, com a municipi, i sobretot que tot el comerç, la restauració, aquest dia està en ple funcionament. Sobretot són les exposicions tradicionals, però sí que es veurà que hi ha diferents punts, com pugui ser tot el tema dels cotxes en el polígono, tota la maquinària agrícola, el punt d'empresa local, tot el tema de la fira nàutica, el Mercat Pagès, que és tot el centre de la ciutat. En definitiva, que aquests dos dies, tant avui com demà, tots els que ens estan veient i escoltant, que s'acostin a Inca, perquè segur que trobaran un raconet d'un o l'altre per poder gaudir conjuntament amb nosaltres aquests dies tan especials. També és allès, per menjar quan toca. Sí, el tema de restauració. Avui de matí a primera hora he estat xerrant amb un parell d'ells i estan a tope de previsió, de reserves, i sense cap dubte que són uns dies importantíssims per la economia local. Quant de visitants s'esperen més o manca? Quan solen venir cada any? La previsió són uns 200.000 entre avui i demà, sense cap dubte que, si fa millor temps, hi ha més possibilitat que vengui molta gent, i com veiem, com ja ens han dit, avui a hora baixa ja això s'acalmarà un poquet, i s'espera moltíssima gent avui a hora baixa i demà tot el dia aquí a la nostra ciutat d'Inca. Moltes gràcies i molt bon dijous bo. Moltíssimes gràcies a vosaltres i molt bon dijous bo. Clar que sí. Enguany, aquest dijous bo també presenta algunes novetats, i és que s'allarga en quantitat d'hores. S'inicia el dispositiu de seguretat avui a hora baixa a les 4 i la fira s'allarga, atenció, fins demà a les 11 de la nit. També s'han habilitat nous aparcaments, han augmentat el nombre d'efectius que vetllaran per la seva seguretat, però per saber-ne més detalls, anem a veure aquest vídeo. Enguany s'avança l'inici de la revetlla a les 4 de l'hora baixa. Des de fa uns anys es costuma entre els inquers començar la festa amb un dinar, i l'Ajuntament d'enguany activa el dispositiu de seguretat des de primera hora del capvespre. Per tant, els efectius de policia, les unitats reactives, estan més pendents, seran més hores,
i per tant tindrem més efectius de l'habitual. En total, vetllaran per la seguretat 130 efectius entre Guàrdia Civil i Policia Local, a més de la seguretat privada del recinte firal. L'altra novetat és que enguany també s'allarga la fira del dijous fins a les 11 de la nit, aprofitant que divendres serà festiu a Inca, mesura que ha creat expectació entre els restauradors. Va mejorar bastante, sobretot que el miércoles empieza a las 4 de la tarde, antes solamente trabajaban los bares, que más que nada los que tenían barras de noche, que no es nuestro caso, y ahora este año pues trabajaremos miércoles y jueves. Justamente ahora me estoy enterando, no lo sabía, de todas maneras me imagino que al ser el primer año habría que ver los pros y los contras. Me parece una idea muy buena, que los negocios tienen más gente, la Inca tiene más vida. Enguany també canvia l'ubicació del centre de coordinació i l'hospital de campanya, que s'instal·la davant la residència Miquel Mir, al carrer de Sant Francesc. Quant a mobilitat, s'han habilitat nous aparcaments als afores de la ciutat. Aquest solar rústic a la carretera de Mancón, capacitat per a 700 vehicles, a més d'un solar de vora el nou hospital de Sant Joan de Déu. Com cada any, la ronda migjorn estarà habilitada per aparcar amb bateria. Per la festa d'aquesta nit, s'aniran fent controls de sonoritat a les barres instal·lades al carrer per procurar que no se sobrepassin els decibels permesos. Tindrem un equip que anirà a fer sonometries a cada banda perquè pugui ser compatible també el descans dels ciutadans que viuen per aquesta zona. La música sonarà fins a les 5, moment en què els firaires comencen a muntar els seus estants. Enguany la fira comptarà amb unes 370 paradetes repartides per tota la ciutat.